Recentment, els mercats borsaris han experimentat una caiguda significativa, en part per la incertesa al voltant de la inversió en intel·ligència artificial. La desacceleració en l'adopció i els resultats menys espectaculars del que s'esperava han desil·lusionat els inversors, que havien apostat fortament per aquesta tecnologia. Empreses líders com Microsoft, Google, Nvidia, que havien invertit massivament en IA, ara veuen com els retorns no estan a l'altura de les expectatives, provocant una correcció en les seves valoracions. Aquesta situació ha tingut un impacte especialment greu en el mercat tecnològic, tal com es va veure en el recent Lunes Negro. Els analistes adverteixen que l'entusiasme inicial per la IA pot haver estat prematur i que els beneficis reals poden trigar anys a materialitzar-se. Mentrestant, les empreses tecnològiques hauran de demostrar la viabilitat a llarg termini de les seves inversions, mentre els inversors busquen alternatives més segures.